Bonas, vale. En aquest debat, bàsicament, veig que se centra en aquesta dialèctica entre una idea que no hem entrat a fons del que seria la gestió comunitària o la cultura comunitària i l'administració, no? Aquesta dialèctica entre la cultura, l'administració pública, però directament i el mercat. No? Llavors, què passa? Que a mi em falta, trobo a faltar, a part de quin paper juga l'administració pública en aquesta dialèctica amb el mercat, m'agradaria saber on posem el paper que juga la mateixa societat. Em falta aquest element. No? D'altra banda, el que veig és que es parla de la intervenció pública des d'un punt de vista de, com a proveïdora, no? De cultura. Abans parlaves en Celles, deies, parles en aquesta línia una mica, i en la línia del Rubén sí que en la defensa d'aquesta gestió comunitària, no? Que no es pot fer un mercat cultural sense tenir en compte, sense com a mínim reconèixer, no? tot el que des d'aquesta gestió comunitària s'ha fet possible, jo faig una proposta o faig un testimoni particular, pragmàtic, no? Del que podria ser aquest paper de la societat en aquesta relació entre l'administració i els recursos públics, no? Entre aquesta gestió cultural, entre aquesta realitat cultural i els recursos públics. Els recursos públics com a propietat col·lectiva, en sortit de la propietat individual, però no s'ha parlat de la propietat col·lectiva. No? Jo penso que aquesta administració dels recursos públics ha de ser legitimada per aquesta societat i, com ha dit ell, trobava a faltar la societat organitzada. Existeix una mena de Gàlia en l'imperio de la nostra ciutat, que és aquesta gestió ciutadana d'equipaments públics, no? Que és un exemple de com ens reapropiem, com la societat es reapropia d'aquests recursos públics per revertir-los en l'interès comunitari i col·lectiu. No? D'aquesta manera la societat passa del paper que se li ha assignat o que se'ns ha assignat en els últims anys, en aquest discurs d'indústries creatives, de creació cultural, tal, de, com a consumidors, d'uns béns culturals que són com productes ja acabats, no? I retornem la dimensió cultural a, per una banda, un diàleg d'horitzontalitat amb aquestes administracions que hem de tornar a posar-les al seu lloc, anem a posar-nos cadascú al seu lloc, l'administració ha de administrar uns recursos que són públics i la societat és qui, pensem que els ha de gestionar. Això vol dir que el fet cultural, més enllà de productes culturals, de mercat i tal, se li torna a donar, primera, la dimensió, un element també que no ha sortit aquí, que és la de la territorialitat. No? La cultura té a veure amb aquests contextos del fet cultural i és fruit d'un moment concret, un espai concret i d'un teixit social concret, d'aquesta societat organitzada que fa temps que sembla ser que ens hem oblidat de quina és la nostra funció, no? En tot aquest entramat. Per altra banda, aquesta gestió ciutadana d'equipaments públics, que és aquesta reapropiació d'aquests recursos, no és només una cosa testimonial que el mercat ha de tenir en compte, és que aquests recursos gestionats pel teixit social resulta que és una gestió molt més eficient que la que pot fer des de l'administració com a proveïdor de cultura, com a proveïdor d'activitat, com a gestor directe d'uns recursos que en realitat des de la comunitat, des del teixit social, des de la societat organitzada tenim molt més clar, primera, quines són les necessitats d'aquest territori, segona, coneixem ben bé aquests talents, no? El Celles també parlaves d'aquesta transferència de talents, no?
a la comunitat. Potser no cal que parlem en aquests termes, és que no cal una transferència de talents de fora cap a la comunitat, sinó que existeixen talents intrínsecs i que s'han de potenciar des de la pròpia comunitat. No? Després, des de la gestió cultural, des de la gestió comunitària també es fa qualitat, o sigui, també té a veure amb la professionalització i la qualitat. No? Parlaves de cultura professional, de gestió comunitària, d'economia creativa. Bé, la societat organitzada en aquesta dialèctica d'horitzontalitat amb les administracions públiques és una economia política, cultural, mai parcial en absolut, que a més és absolutament, o sigui, mai ha de ser neutral, és absolutament parcial i a més de la nostra part. O sigui, el que no fem nosaltres potser es farà contra nosaltres. És una mica la tesi aquesta, ja està.